Sí, después para començar, vendran els caldalls i gran, perquè va ploure. I la residència que va... Fa 2 anys que tots ja... Però quiero ver lo que hi ha. Jo d'aquests antics que he estat... El frare el té amagat. Amagat. Està amagat. Diu què? Vale. No, gràcies. Passada, Está lleno de nidos. Vamos fuera. Oh, ya está, Suarbi, ya está. Oh, ya está, Suarbi, ya está. Oh, ya está, Suarbi, ya está. Les pinyetes d'allà de Son Real. No puedo ahora. Así, como lo puede hacer ella sola. Because